El Lleida Esportiu no podia començar de la millor manera la segona eliminatòria per l'ascens a segona A, després de guanyar el Madrid-Castilla amb un espectacular gol de xilena d'Òscar Vega. Però tot i així, els blaus van patir fins al darrer minut, davant d'un filial blanc que recuperava amb velocitat i atacava amb insistència. L'actuació de Crespo va ser providencial i va evitar diverses ocasions clares. Es casi un mano a mano, creo que hemos controlado mucho mejor el juego y yo creo que en la segunda parte la sensación por lo menos del banquillo era que podía estar más cerca el segundo nuestro que el empate, ¿no? Así como en la primera parte, bueno, pues la verdad es que ellos han hecho méritos para haber empatado y creo que ha sido Iván con sus 2 o 3 paradas el que nos ha mantenido ahí con la ventaja. El camp d'esports lluïa com mai, 13.000 espectadors que van demostrar tot el seu suport a l'equip d'Idiáquez. Als 8 minuts ja va arribar l'avantatge del Lleida quan Òscar Vega rematava de xilena gràcies a l'assistència de Molo. Però el partit va seguir amb un Madrid molt potent que en algunes ocasions frenava els blaus. Es una contradicción lo que voy a decir, que nos ha venido mal, pero bueno, no nos ha permitido seguir jugando, hemos sido menos valientes después del gol, ¿no? Y hemos jugado con un poquito de miedo, hemos tenido 2 o 3 pérdidas seguidas en 5 minutos que han terminado con casi ocasión del Madrid y eso evidentemente genera cierta incertidumbre dentro del campo. A la represa el partit va seguir amb la mateixa dinàmica, amb un Madrid que insistia constantment, però el Lleida a poc anava recuperant i Carlos Abad va tenir algun ensurt. Al minut 56 Diego Suárez va acabar amb la pilota fregant el pal. També ho va tenir molt a prop Urco Arroyo amb aquesta gran ocasió que va acabar fora. Minuts més tard, Alejandro Salto veia la segona groga i va deixar el Madrid-Castilla amb 10 jugadors. La nota negativa per part del Lleida va ser el canvi de Marc Martínez i Toño, que van haver de ser substituïts al segon temps. Amb aquest resultat, el Lleida viatjarà a Madrid la setmana que ve i afrontarà la tornada a les 6 de la tarda a Valdebebas. La ciutat de Lleida es va mobilitzar com feia anys que no recordava per animar l'equip davant del Real Madrid-Castella. Amb llargues cues per accedir a l'estadi i amb les 13.000 localitats de les que consta el camp d'esports totalment esgotades. Un partit que va aixecar una gran expectació a tot l'estat. A part dels 15 mitjans de Lleida habituals que segueixen l'actualitat de l'equip, se'n van sumar més de 50 de diferents diaris, ràdios i televisions. Tot un desplegament mediàtic i també d'aficionats que no van deixar sol a l'equip i que ja en els prolegòmens del partit confiaven en una victòria dels d'Immanol Idiáquez. És un partit molt difícil i crec que el Lleida guanyarà 3-0. Complicat era fer playoff, complicat era fer el Baracaldo, complicat era pagar les nòmines i aquí estem. Avui serà un dia difícil, com el del Baracaldo, però em sembla que si no ens marquen, que tenim una molt bona defensa, anirem allà i passarem. Aquest partit anirà just, però al final guanyarem a Valdebebas. Un golet el farem. Guanyarà el Lleida!